Aquí el Pater Magni, amb una trobada que hi ha per ciutadania i a parts iguales, en temps d'oportunitat per la reciprocitat i l'equitat. Això és una cosa que va sobre el sorracisme, la xenofòbia, i sí. Tenim aquí la nostra amiga, la Josefina Altés, que estan tots els saraus, que ara aquells, ens ho explicarà. Estereotips que hi han fixat sobre les persones de segons quins llocs de procedència, s'ha parlat també del dret a vot. Per tant, doncs, hem parlat una mica d'aquelles temàtiques que són molt actuals, eh? Ha vingut doncs, unes persones de la PAT que han parlat de tota la lluita que porten des de la PAT amb el tema dels desnonaments, dels desallotjaments, de la gent doncs, que està lluitant per aconseguir vivenda digna, i han vingut també doncs, de diferents espais o de diferents projectes doncs, per parlar de tot això. Aquesta tarda tenim una tarda que serà una tarda d'experiències, eh? Per tant, hi haurà gent de diferents llocs que té projectes en marxa i que explicarà aquests projectes. En el meu cas concret, ens explicaré un projecte que coordino des de fa 7 anys ja, perquè va començar el 2008, i és un projecte que es diu Xarxa de Famílies Hospitalàries pels Immigrants. Per tant, un projecte de convivència, de que la gent es conegui els uns amb els altres, d'aquella gent que té en comú doncs, que en aquest moment viu a Barcelona i que des de la bona voluntat té ganes d'entendre's, doncs, de conèixer i de fer coses junts. I avui poca cosa més, perquè hem començat a les 9 del matí, acabem a les 8 de la nit. Ha sigut una jornada molt interessant, tota la gent que ha vingut doncs, l'ha valorada molt positivament aquesta primera part que hem fet, i sí que ja podem anar anunciant doncs, que... I més que res compartir unes experiències molt concretes, de projectes, accions, intervencions, vinculades molt clarament i molt directament al tema de la interculturalitat. Interculturalitat, interculturalisme, accions interculturals, com sembla millor modular aquesta expressió, però en el fons allò que veurem és com la societat civil i en col·laboració amb les institucions on possible s'han pogut engegar experiències positives d'interculturalitat i més que res per començar una discussió, un debat, uns comentaris, unes idees sobre el camí, en aquest sentit que podem fer cap unes dinàmiques interculturals, unes accions interculturals, unes polítiques interculturals, si volem compartir. En tots aquests projectes, un poc com de acogida. Aquests projectes de acogida en els que situamos a la ciutadania autòctona, per dir algo, pues acompañando de una forma paternalista, enseñando a los que vienen de fuera cómo tienen que ser si quieren ser como nosotros. Y en este caso nosotros damos un paso adelante y decimos, nosotros los autóctonos damos un paso adelante, vosotros también, y nos encontramos en el punto medio para conocernos los unos a los otros. Sin que nadie tenga que enseñar nada específico el uno al otro, pero aprendiendo todos juntos. De ahí que decíamos que una familia hospitalaria es una familia que, aunque está arraigada en Cataluña por nacimiento o por años que esté viviendo aquí, pues junta con los que vienen nuevos, abre su ventana y se abre al mundo y conoce qué es la realidad del mundo y de las personas que vienen de cualquier parte del mundo. Cuando empezamos este proyecto en 2008, lo hicimos de una forma que no tiene nada que ver el funcionamiento de aquel momento con el que tenemos actualmente, porque también es un proyecto vivo, como pasa en el otro proyecto que también pues, lo hemos vinculado mucho, que es el de los bancos del tiempo. Es un proyecto vivo que, por lo tanto, se va adaptando, modificando y tomando forma de todo aquello de que se nutre, es decir, de las personas que vienen, de los resultados de los encuentros y los emparejamientos, etc. Tiene una figura muy importante este proyecto, y esta figura es la figura de la persona que hace la mediación intercultural dentro del proyecto. Nosotros, cuando empezamos el proyecto, teníamos la idea de emparejar, además de hacer encuentros de amistad, pero emparejar familias, y en estas parejas siempre había una parte autóctona y una parte que tenía que ser del colectivo latinoamericano o del colectivo magrebí. De ahí que empezáramos con mediadora latinoamericana y mediadora magrebí.